L'Ecolabel compleix 30 anys d'èxits. L'Ecolabel és un sistema d'etiquetatge ecològic europeu que identifica aquells productes i serveis que compleixen rigorosos criteris ambientals. Per tant, pots estar segur que un producte o servei amb aquesta etiqueta serà respectuós envers el medi ambient. A més, l'Ecolabel contribueix a fer més sostenible l'oferta de productes, assegura un futur més verd i una Europa més resilient, i fomenta els objectius del Pacte Verd de la Unió Europea. Pots trobar l'Ecolabel en 25 categories de productes i serveis, com ara en productes de neteja, productes de paper, pintures i vernissos i, fins i tot, allotjaments turístics. Des dels seus inicis, el nombre de productes amb l'Ecolabel no ha parat de créixer i ja s'ha arribat a un nivell sense precedents. Catalunya és una de les regions d'Europa on les empreses i consumidors tenen més interès per apostar per productes i serveis amb l'Ecolabel. Felicitats per aquests 30 anys d'Ecolabel i felicitats a tothom qui ho ha fet possible. Generalitat de Catalunya, Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural.